Ahir dimarts iniciava el procés participatiu del Pla d'Actuació Municipal, el mateix dia que començava també el del districte de Sant Martí per elaborar el seu Pla d'Actuació. I com a part d'aquest procés de participació, el districte ha establert un calendari de sessions informatives obertes a tothom. L'objectiu d'aquestes reunions és explicar als veïns el Pla d'Actuació del districte i les diferents maneres de participar en la seva elaboració. La primera de les reunions ha servit per explicar als veïns del barri de la Verneda i la Pau quins projectes contempla el PAT pel seu barri en aquest mandat. Al mateix temps, el regidor Francesc Narváez va aprofitar per rebre les primeres propostes dels veïns. Unes propostes que, segons el regidor, no s'allunyen gaire de les demandes dels veïns. Estem constantment al costat dels veïns, per tant, nosaltres rebem una informació constant, dia a dia, d'aquest problema concret que passa, d'aquella altra, diguem-ne, de les seves preocupacions, i per tant, nosaltres fins i tot la proposta que l'equip de govern ha fet, diguem-ne, com a pla d'acció del districte i com a pla d'acció municipal, és evident que té a veure, doncs, amb grans temes de la ciutat de Barcelona, però és evident que té a veure, doncs, amb tota aquesta informació que nosaltres hem rebut prèviament.